Municipi de l'Orxa. Municipi de la Comunitat Valenciana, situada al nord de la província d'Alacant. Pertany a la comarca del Comtat, de Cocentaina al Comtat, a la Serra Prebètica Valenciana, amb un relleu molt accidentat. Serra de l'Albuquera, Tossal de Serrella, 764 metres d'altitud al sud, i la Solana, 836 metres d'altitud al nord, i la Safor, 1.011 metres de l'altitud a l'est. El seu terme municipal es travessa pel riu Serpis. Limita amb els termes municipals de Beniarrés, Plans i Vall de Valldigna i Vall de Gallinera, dins la província d'Alacant. En la província de València limita amb Salem, Castell de Rugat, Agell de Rugat, Montibello, Terrateig i Villalonga. S'accedeix des d'Alacant per carretera, prenent la A7 per enllaçar Emur d'Alcoi amb la CV701. El seu nom sembla derivar, segons la llegenda, com lloc de molta aigua o lloc on es recull molta aigua. El seu origen sembla procedir d'una alqueria, imaginant que cada casa tingués un hort al seu voltant i una església. La vall de Perpuigent està format pels rius Serpis entre les serres de Benicadell i Albureca, just en el límit de les províncies d'Alacant i València. En aquesta vall trobem el castell de Perpuigent, situat a escassa distància de l'actual població de Llorja, i diverses alqueries al seu entorn. Quinència, Benillup i Benitaric, a la qual posteriorment, el 2 de setembre de 1273, se li afegeix Beniarrés, nucli urbà entorn al castell fortalesa de Perpuigent en època musulmana d'Al-Arraq. Mitjançant l'abril de 1244 signa un primer tractat de pau amb Jaume i a l'any següent Al-Arraq reconeix la sobirania del rei conqueridor, lliurant-li els castells de Polop i Taverna en senyal d'això. Al-Arraq reté durant 3 anys a altres 6 castells de la zona, entre ells el de Perpuigent, les rendes del qual compartiria amb Jaume I. A l'any 1247 s'inicia la primera revolta dels mudèjars al comandament d'Al-Arraq, prolongant-se fins a la seva rendició a l'any 1258. Al 1248, el rei conqueridor va fer les primeres donacions que consten en el repartiment de terres de Perpuigent a cristians, en concret, 2.232 fanegades. A Martí de Picassent de València i altres 10 pobladors del terme del castell, fent un total de 20 pobladors. Any 1260, el rei cedeix a Gil Garcés el castell de Perpuigent a canvi dels plans. Anem a l'any 1271. Gil Garcés treu a subhasta pública la vall de Perpuigent, que va ser adquirit pel ciutadà de València Ramon de Riusec, pagant 70.000 sols per ell. A l'any 1276, Ramon de Riusec canvia la vall de Perpuigent pel senyoriu de Riba-roja, a mossèn Arnau de Romaní. El setge de Giner es va produir la segona revolta musulmana, atorgant al 1285 carta de població redactada a Cocentaina. Any 1289, es ven a l'ordre de l'Hospital de Sant Joan de Jerusalem, a València, pel fill de mossèn Anau de Romaní, per un preu de 30.000 sous. A l'any 1319, l'ordre de l'Hospital i l'ordre del Temple passen a integrar-se a l'ordre de Montesa. Any 1608. S'expulsa els moriscos.
Any 1629, apareix documentació sobre la repoblació de l'Orxa. El diumenge 26 de juliol de 1644, un terratrèmol destrueix tot el poble causant 7 morts, 3 dones i 4 nens. Compten els majors que no hi haver més víctimes a causa del fet de que la resta de la població es trobava berenant en un paratge fora del poble. El terratrèmol va ser molt fort i causà danys importants al castell de Perpugent. Fins a 1707 pertany a la governació de Xàtiva, del Xúquer. Després, i fins a 1833, formà part de la governació corregiment d'Alcoi. Dades de la població. Pertany a la Comunitat Valenciana, província d'Alacant, comarca del Comtat, comtat de Cocentaina. Partit judicial d'Alcoi. Altitud sobre el nivell del mar, 268 metres. Superfície, 31 quilòmetres quadrats. Població, 606 habitants. Gentilici, l'orxà, l'orxana. Llengua, valencià. Festes, patronals. Patrona Santa Maria Magdalena, del 21 al 25 de juliol, i moros i cristians. Any 2018.